Vilanova i la Geltrú. El seu origen el trobem a l'època feudal, amb el conegut dret a consort, ara ja no existeix. Consistia en que el senyor feudal de la família Geltrú tenia el privilegi de mantenir relacions amb les dones del territori durant la seva nit a noces. I davant la indignació dels geltrunencs va fer que vinguessin cap aquí mar, creant així Vilanova de Cubelles. El nom de Vilanova i la Geltrú, com el coneixem actualment, el trobem a partir del segle XVIII, degut al creixement econòmic i comercial del nucli. Vilanova, com pots veure, viu de cara al mar, on pots passejar tranquil·lament pel passeig, passant per la platja de Ribarroges i gaudir del seu port fins a arribar al far de Sant Cristòfol. La seva rambla també està plena de vida, com es pot veure també en les seves places, com ara la plaça de les Cols, coneguda com la plaça de les Verdures, ja que les pageses antigament venien aquí la seva collita des de 1732 fins que es va passar a la plaça del Mercat, que va substituir les antigues parades que es feien als altres punts de la ciutat. Aquí a Vilanova també hi trobem el Museu del Ferrocarril. Antigament era la cotxera de les locomotores de vapor, construïda l'any 1881, any que també es va inaugurar la línia de tren que connectava Vilanova amb Barcelona. De Vilanova també són personatges il·lustres com Francesc Macià, Eugeni d'Ors o Pere Tàpia. Però m'agradaria trobar algú que m'expliqui els secrets més ben guardats dels vilanovins. Avui amb un vilanoví de cap a peus i no podíem fer preguntes a algú que fos tan expert d'aquesta zona com tu. Llavors, Alert, encantada de trobar-te. Què és per tu Vilanova? Amb una paraula, Vilanova és... La vida, no? La meva vida. Perquè què creus que és el millor de Vilanova? La tranquil·litat. No hi ha pràcticament hotels a Vilanova, que això és un dèficit que sempre hi ha hagut, però això també al mateix temps et dona que sigui un turisme molt familiar i que no hi hagi molt de merder perquè tot l'any està molt tranquil. O sigui, clar, al final Vilanova és un poble i tothom es coneix i tal. Digues ciutat perquè et pelaran. Sí. Gigantes, aquí Romero, dic sí. Ets de Vilanova? Dic sí, de tota la vida. No ho sabia. Plantejat marxar, no? No. Ha d'haver alguna cosa molt bèstia. Que la nostra criatura ens digui vull marxar d'aquí, no passarà. Vale. Sempre hem estat aquí i des que vaig néixer fins ara. El mar doncs, és la vida i és el poder sortir i airejar-se i veure que estàs en aquesta zona tan tranquil·la. La gent, ostres, Vilanova molt turístic. No, el turisme se l'emporten els d'aquí al costat, els de Sitges. Vilanovins som tots, però el que és molt de la Geltrú és molt de la part de la Geltrú. Sense anar més lluny als meus pares. Per mi, el fet identificatiu del Carnaval de Vilanova, sobretot, són les comparses. El carrer viu absolutament una fase de transformació, perquè dijous comences amb merenga, divendres paperets per tot arreu, diumenge llavors tots són carmels i llavors comences a fer una bola que quan arriba dimecres de Quaresma és un drama, perquè hi ha una barreja de tot increïble. No? El Carnaval de Vilanova també hi ha un moment del migdia on s'entra a la plaça de l'Ajuntament, on hi ha una guerra de carmels entre totes les entitats que hi han concentrades. Segurament molta gent era com la primera vegada durant la comparsa que tu li feies el regal a aquella persona que volia sortir amb ella a la comparsa o amb ell i llavors tenies aquell moment, un punt, podríem dir fins i tot de Sant Jordi o de Sant Valentí, cadascú que celebri el que vulgui, en el moment de la comparsa. Expressions concretes que s'utilitzin a cada lloc. No sé si aquí me'n podries dir algunes. Aquí, per exemple, el que et diré són dues begudes molt mítiques, que la majoria són d'estiu, però que és el globo, que el globo és una beguda que és de granissat de llimona amb ginebra, que la van patentar la gent del Tinglado, i després algo que és més de tota la vida, que és el mig-mig, on hi ha la meitat del got el posen de granissat i l'altra meitat d'orxata. Aquí li hem dit sempre el mig-mig vilanoví. Jo soc de molt poquet granissat i molta orxata. El Carnaval de Vilanova ha resistit sempre. Ni el general Prim ni durant la dictadura franquista van aconseguir prohibir-ne la seva celebració com es feia arreu. Els vilanovins, igual que els gals d'Astèrix, van resistir i van seguir celebrant-les sota el nom de festes d'hivern. El Carnaval de Vilanova i la Geltrú és un dels més emblemàtics de Catalunya amb més de 250 anys d'història. Aquesta festa és patrimoni d'interès nacional i destaca per la seva autenticitat, participació ciutadana i sobretot per la seva sàtira. Empastifar-se de merenga, fer el seguici del rei Carnestoltes i el concurs de banderes. L'esperit d'aquest concurs és fer un reconeixement a la figura del banderer, que són els qui voleien les banderes al ritme de la turuta i fan lluir i donen color a cada comparsa. Com que el Carmel és molt important en aquesta festa, es fa una celebració amb un espectacle per petits i grans per celebrar l'arribada del Carmel. I si un acte no et deixarà indiferent, és aquest, el del Moixó Foguer. Un personatge disfressat d'ocell i empastifat de mel que deixa Vilanova i la Geltrú plena de plomes durant el seu recorregut per la ciutat.
Diumenge de comparses és el dia més important pels vilanovins. Des de primera hora del matí, més d'un centenar de comparses salten i ballen pels carrers fins a arribar a la plaça de la Vila, on hi fan la més esperada Guerra de Carmels. Un espectacle únic en què més de 20.000 comparsers i comparseres, vestits amb barretines i mantons, llencen fins a 130.000 quilos de carmel. L'objectiu, evitar un cop de carmel al cap i salvar les sabates de quedar completament enganxifoses. Ha quedat ben clar, comparsers, que la plaça és vostra.